La novetat, la més novedosa ha estat la implantació per part de l'Ajuntament, en aquest cas, en primer lloc, d'un banc de llibres que plantejarem des del Consell Escolar, de que, vista l'oferta de l'Ajuntament de voler col·laborar en un banc de llibres i de facilitar un poc a les famílies l'educació dels xiquets, determinarem que, vistes les possibilitats que tenia l'Ajuntament, podríem buscar la possibilitat de que cada any se farà un llibre gratuït, de manera que a la volta de 5 o 6 anys tots els llibres estigueren gratuïts ja en el centre i pogueren anar passant-se d'uns xiquets als altres. I això ha sigut la principal que nosaltres teníem ja coneguda, perquè se plantejava a final del curs passat. Però ens trobarem amb la novetat també de que la Conselleria va proposar un pla que en aquest moment simplement és un pla i que encara no està massa definit, i que d'alguna manera seria recollir, encara que suposa que no haurà estat així, però recollir la idea que tenia l'Ajuntament. El que passa és que al fer-ho la Conselleria, si es fa, en un parell d'anys no tindrien que esperar tant de temps a tindre el banc de llibre complet, perquè la inversió és molt més gran i en un parell d'anys estaria tots els centres, no sols el de Sollana, tots els centres tindrien el seu banc de llibres. I això seria un poc la novetat que més ha impactat en l'inici del curs. Així, quan hi ha una nova legislació, i tota la població educativa i la comunitat sap que n'hi ha moltes lleis, però tenim la facilitat de en seguida intentar adaptar-nos a la nova situació. Pot agradar-nos més, pot agradar-nos menys. En alguns aspectes és possible que ens agradi més, en altres possiblement ens agradarà menys, però el centre, la comunitat educativa, ha d'anar adaptant-se a aquests canvis i implementar-nos en el centre de la manera més adequada possible. Nosaltres així, la novetat més gran que s'ha tingut i que hem notat ha sigut les sessions de 45 minuts en l'horari. Fins ara eren sessions de 60 minuts, eren menys sessions i ara són més sessions i de menys temps. Això sí que se nota l'any passat ja que resulta una miqueta molt precipitat en classes de tan curt temps, però suposa que això la nova administració possiblement pugui fer alguna cosa en aquest sentit i poder potser combinar un horari de 45 minuts en un de 60 per el tema de que per les vesprades els xiquets, si les sessions són més curtes, va millor, i per al matí al revés. Perquè, clar, fer totes les sessions de 60 minuts per la vesprada, els xiquets, sobretot els més menuts, acaben molt cansats. Reptes. Reptes així, el nostre repte fonamental és que els xiquets vinguin al centre contents i amb ganes d'aprendre, i que quan isquen d'ací, per almenys se note que han passat per al centre, que tinguin l'empremta de que jo soc del López Marco de Sollana. I això jo crec que és molt, molt important i és la nostra feina i el nostre interès és això.